molts. Sembla que sigui ahir, van començar i han passat ja 50 anys i han passat moltes coses més. Van començar sense cap tipus d'aspiració, sinó per jugar, els que havien començat a l'escola, el nucli va ser l'Institut Espanyol d'Andorra, de Ciutat de Valls, i quan es va crear ja el Bàsquet Club Andorra a Escaldes ja van passar de ser escolars a jugar ja a la part de, ja federada, i van començar a nivell regional, jugant amb la Seu, amb Puigcerdà, amb Bellver, no baixàvem gaire més lluny, a Lleida com a molt. I ja van començar llavors a fer un any d'experiència de tercera divisió als grans, jo encara era juvenil en aquella època, que va ser només un any i després va continuar a la zona territorial. A l'inici van començar amb el meu germà i llavors ja amb els altres nois del col·legi, el meu pare ens acompanyava, li va agafar l'afició, perquè ell era més aficionat a futbol, però li va agafar i va una persona molt responsable i molt, allà on s'implicava a fons, i va continuar. Nosaltres, per correu d'estudis, això vam anar deixant, i ell, en canvi, va continuar i va fer tota la vida d'aquí a Andorra, lligada al bàsquet, ja des de l'any 70. Ell va ser vicepresident, ara és president honorari, perquè ell va ser sempre espanyol, i no podia ser president. I ell i nosaltres amb el meu germà ho vam deixar per qüestió d'estudis i professionals, i ell en canvi va continuar, sobretot més implicat, conforme l'equip va anar creixent i va anar pujant, diguem, de categories i això, ell va quedar més implicat amb la part dels nens, amb la part escolar i això, va ser on li feia a ell més il·lusió treballar. Bueno, allò era un somni, no? És com quan de petit que llegia, me'n recordo una revista que es deia Rebote, que era la que hi havia de bàsquet i parlava llavors de l'Ubal Cindor i de la NBA, i veies els professionals i la part d'aviar de primera divisió espanyola, Madrid, el Barça, doncs deies, això mai podràs arribar, el club podrà arribar a codejar-se amb aquests equips. I doncs van anar creixent, han passat molta gent i molt bona gent, ja, que han fet créixer el club, de la part directiva i de part de jugadors. Vam fer una primera etapa a l'ACB als anys 95, 94, 95, 94, 95. Va ser efímera, vam tornar a baixar a les catacumbes i aquí es va tornar a reprendre. Això jo penso que és un dels grans valors, que moltes vegades quan tornes a baixar és difícil tornar a pujar, i vam anar pujant fins a arribar a l'Alep Port, i llavors va ser quan jo m'hi vaig tornar a enganxar, perquè professionalment vaig estar un temps més aviat distanciat del bàsquet, però amb l'Alep Port ja va tornar a haver-hi un ganxo fort, i poder pujar a l'ACB per segona vegada i aquests anys que portem, doncs és un gran orgull, pels del bàsquet i penso per tot el país.